Un acte travandàlic, han tret a la pancarta de democràcia i ens han pintat la façana amb logos d'Arriba Espanya i etc. Bueno, els tenim aquí davant i si anem a l'altra banda del carrer els han posat allà també. Veure que arriba a Espanya i allà també n'hi ha una altra.